El divendres 26 de maig, al Teachers Club de Parnell Square, el Casal Català d'Irlanda va engegar una nova etapa i ho va fer amb la primera sessió del Cinefòrum en què el film protagonista fou Alcarràs, dirigit per Carles Simón i que l'any passat va guanyar l'Os d'Or al Festival de Cinema de Berlín. Abans de la projecció, Simón i alguns dels actors d'aquest drama rural van adreçar unes paraules als assistents en format vídeo. L'acte, que va aplegar una trentena llarga de persones, va servir perquè la nova junta del casal, formada per la Laia, el Genís i el Joan Josep i amb el Carles d'auxiliar, es presentés en societat i expliqués les línies bàsiques de l'entitat durant els mesos vinents, que inclouen una sessió mensual de Cinefòrum i celebració de festes en dates assenyalades, com per exemple Sant Joan, per al qual s'ha preparat un acte el 18 de juny llogant una sala en un pub i fent venir un grup d'Sligo que fa rumba. Un cop acabat el film, es va fer un petit debat sobre la temàtica tractada a Alcarràs, en què van parlar persones que, en ser de la zona de Lleida, coneixen bé el problema. Després, com sempre passa a Irlanda, es va fer via cap al pub al mateix Teachers Club. Evidentment, l'activitat del casal té un cost i és per això que es va fer una crida a fer-se soci amb una quota anual de 25 euros per persona o de 50 per família. Feu-vos-en socis! El casal us necessita!